Alors bonsoir, je suis Bon ravi vespre, d'être ici estic avec vous encantat tous. d'estar aquí amb Je vosaltres. vais donc parler I us français. parlaré en Ça francès. va être traduit pour I vous. això serà Je salue interpretat. les deux traducteurs. Dono Je connais leur les travail. gràcies als dos intèrprets, J'essaie de conec pas la vous le seva rendre feina trop i intentaré difficile ce no soir. fer-vos la feina massa difícil Bonsoir. aquest vespre, intèrprets. Pour me Bona tarda, présenter, je vais i per utiliser une presentar-me petite utilitzaré phrase una que frase j'avais senzilla développée que quand vaig j'étais desenvolupar petit, quan era quand j'avais petit, 4 ans. quan tenia 4 anys. J'avais remarqué Jo havia notat que les gens posaient que toujours les les mêmes persones sempre questions. formulaven les mateixes Et les preguntes. enfants sont très I els infants pragmatiques són molt dans leur pragmàtics organisation. amb la seva Et je m'étais organització. dit, I jo em vaig si dir a je mi peux mateix, répondre si puc à toutes les respondre a questions totes les dès preguntes, le moment de la a partir del moment présentation, en què em on va presento, gagner beaucoup de temps. guanyaré molt de temps. Alors, j'avais inventé I une petite aleshores phrase em vaig pour me inventar una présenter dès le frase début. per Je disais, presentar-me al començament. Deia, Bonsoir. bona tarda, je m'appelle André, em dic André, je suis un garçon. sóc un noi, Alors c'est très important i de és molt préciser qu'on important est un precisar garçon que ets quand un on a noi 4 ans et quan qu'on a tens les 4 cheveux longs. anys i que tens cabells llargs. Alors c'est pas tellement parce que No tant on y attache perquè soi-même tu de mateix l'importance. li donis Les importància. enfants Els ne donnent infants pas de no véritable donen valeur un veritable valor aux différences. a la Ils les diferència. constatent. Senzillament Homme, les constaten. femme, Home, dona, Enfant, infant, adulte, adult, blanc, noir, il y blanc, a de tout. negre, hi ha de tot. Et donc ils ne se sentent pas I per tant no se appartenir senten, à une catégorie. no senten que pertanyen a una Ils se sentent categoria, appartenir sinó que senten que à pertanyen l'ensemble. al conjunt. Donc pour eux, I per il n'y ells a pas de valeur. no hi ha un valor, Il n'y a pas de véritable no hi ha différence. una veritable Ils voient diferència. la diversité. I veure la mais ils n'y mettent pas de diversitat, valeur. veuen la diversitat però no li Mais donen en un valor. revanche, Però, Si d'altra on banda, précise qu'on est un si garçon precises que ets quand on un a les noi, cheveux longs, que ets un noi quan c'est tens aussi- els cabells c'est llargs, simplement parce és també qu'on veut senzillament éviter perquè à la vols personne en evitar face que de la nous persona que le tens al choc davant, terrible el xoc que terrible ça lui cause que li quand elle se rend causa compte quan qu'elle s'est s'adona trompée. que s'ha Je ne sais equivocat. pas si vous savez. No Ce ho qui sé nous si ho fait peur, sabeu. c'est en général la peur des El autres. que ens fa por és Ça la fait por peur, dels hein? altres. Fa por, eh? Alors, Doncs pour bé, éviter ça, per evitar això, parce que je l'ai vu chez mon perquè fils, jo ho he vist amb el meu Antonin, propi fill, que je Antonin, vous présente. que us Dès presento maintenant. des Antonin, d'ara. il me Antonin ressemble beaucoup. Il est s'assembla blond, molt a il a mi, la és peau blanche et blanc, les té yeux la bleus. pell blanca i els ulls blaus, és idèntic a mi. Il avait aussi les cheveux També longs tenia pendant els cabells longtemps. llargs durant molt de temps. Et on lui disait I toujours, li deien sempre, Mademoiselle, senyoreta, quel âge as-tu? quants anys tens, senyoreta? I I ell deia, "Je suis pas une fille." no sóc una senyoreta, no sóc una I la nina, reacció no c'était, sóc una noia. I "Oh, tothom je suis deia, désolé." ai, Ça fait perdona, peur, hein? perdona, fa molta por, perdona'm. Et donc pour éviter I ça, per on evitar précise que je suis això, un garçon. precises, sóc un noi. Donc, bonsoir, Bona je tarda, m'appelle André, em dic André, je suis un sóc un garçon, noi, j'ai 4 ans, tinc 4 anys, je ne mange pas de bonbons. no menjo caramels. Alors c'était important ça, Això era parce important que, també, perquè dans la ville où j'ai grandi, il y avait a toujours des la bonbons ciutat pour les enfants on dans jo toutes les vivia boutiques. sempre hi havia caramels a totes les botigues del Mais poble. les enfants recevaient de leurs Però els parents nens l'interdiction rebien dels d'accepter seus des pares sucreries de la la part des prohibició étrangers. d'acceptar caramels de les persones que no Je coneixien. précisais dès le I jo début. precisava des del Je répète començament. une dernière fois la phrase, I repeteixo la Bonsoir. frase, bona tarda, je m'appelle em André, dic André, je suis un garçon, sóc un noi, j'ai 4 ans, tinc 4 anys je ne mange i pas de no menjo bonbons caramels et je ne vais pas à l'école. i no vaig a l'escola. Ça provoquait Això déjà à provocava l'époque une ja en aquell certaine moment agitation. una certa agitació. Ça n'a pas trop changé depuis. La cosa no Mais ha canviat vous savez, gaire des rien n'a aleshores, changé. però Je mireu, peux me no présenter res ha avec la même canviat. phrase. Us puc presentar amb la mateixa frase. Bonsoir, Bona tarda, je m'appelle em dic toujours André, sempre André, je suis toujours un garçon, sóc sempre un noi, je suis toujours un enfant sóc sempre un de nen 45 de ans, mais toujours un 45 enfant. anys, però sempre un nen. Je ne mange toujours pas de bonbons No menjo caramels, et je ne suis jamais allé à l'école. no he anat mai a l'escola. Et ça fait de moi, dans I això fa notre de mi, paysage éducatif, en el une nostre exception. paisatge educatiu, fa de mi una Et ça excepció. a toujours été très I això étrange sempre ha estat pour molt moi estrany, d'être molt considéré estrany per comme une mi ser exception, considerat com una excepció, d'être mathématiquement de une ser exception, matemàticament una alors que excepció, ce que j'ai mentre vécu que el que jo he est ce qui viscut peut se vivre és de el que plus es pot naturel. viure de la manera més Tous natural. les enfants Tots els vivraient ce infants que j'ai viurien vécu, el que jo he parce que ce que viscut, j'ai vécu, perquè jo el que he c'est la viscut chose la plus és la banale cosa qui més arrive à un banal enfant que li succeeix a un infant quand on lui fait confiance. quan tens confiança en ell. Et c'est de ça que j'ai I envie és de d'això parler del que tinc aujourd'hui ganes de avec vous. parlar-vos aquest vespre. J'ai envie de vous parler Tinc de ganes ce de parlar-vos retour d'aquesta possible. tornada Retour possible, de la confiance la à tornada l'enfant. de la confiança en els infants. C'est important parce que I això il y és a eu un grand important, changement perquè dans s'ha les produït un paradigmes gran de canvi en notre els société. paradigmes de la nostra societat.
Mais il est très récent. Però és un Toutes canvi les molt choses dont je vais recent. vous parler Totes ce les soir coses a sont les très, quals très us parlaré récentes. aquest Elles ont vespre entre són molt 3 et 8 recents. ans, Tenen entre 3 pas i 8 plus. anys, no més. Pendant des décennies, Durant pendant dècades, des siècles, durant on nous a segles, présenté se'ns ha la presentat nature la en natura, interprétant Darwin tot d'une certaine interpretant manière. a Darwin d'una certa On nous manera. a présenté la Se'ns nature ha presentat la comme une natura sorte de com champ de una mena bataille, de camp de batalla, comme une guerre. com una mena de guerra. Survival of the fittest. La supervivència del més les fort. grands animaux És a dir, els qui grans mangent les animals petits. que mengen els animals Les grands petits. arbres Els grans qui arbres que les d'alguna petits. manera On nous a escanyen els présenté petits. ce monde Se'ns ha comme un presentat monde de aquest compétition, món com un món de de lutte competència, pour la de survie. lluita per la Et si tu n'es supervivència. pas assez I si fort, no ets prou tu vas fort, disparaître. senzillament On nous a desapareixeràs. présenté le monde Se'ns ha comme presentat ça. el món així. Et toutes les I preuves totes que les proves que els científics recollien, tots els descobriments científics, convergien cap a aquesta idea que allà fora hi ha la guerra. Et entre-temps, on se rend compte que I entretant c'était ens autant adonem d'alibis. de que C'était des era una alibis coartada, eren coartades, bienvenus doncs, pour que justifier varen nos ser propres... utilitzades per a justificar la nostra pròpia conducta. C'est pas moi, No sóc jo, c'est la nature. No sóc jo, és la natura. La natura és així. On a cru ça pendant des I siècles. això ho hem cregut durant segles. Et puis, je sais pas si vous avez Després, remarqué no sé si us heu adonat que depuis que quelques des de années fa à peine, alguns anys, hi ha des de des fa mots molt pocs tout anys, nouveaux dans notre hi ha vocabulaire paraules noves en el nostre qui sont vocabulari. devenues Paraules que han naturelles esdevingut naturals et ils n'existaient pas il y i a que no quelques existien années. fa tan sols uns Sinergie. pocs anys. Sinergia, Symbiose, simbiosi, collaboration, col·laboració, co-créativité, co-creativitat, coopération. Vous entendez tout cooperació. Sentiu aquestes paraules ça? Et ça, últimament, c'est oi? tout nouveau. I això és completament Et nou. ça vient I de toutes prové nouvelles découvertes. d'un nou descobriment Fet per la ciència. realitzat per la ciència. La science a comme La soulevé ciència, le d'alguna couvercle manera, d'une ha boîte de Pandore tret, d'alguna manera, ha et nous obert dit una capsa de dorénavant des Pandora choses que i ens diu que autrefois, hem d'utilitzar il y a els recursos encore 10 com en ans, el passat, fa on aurait només 10 anys, attribué haguéssim atribuït à l'ésotérisme ou au a New Age. l'esoterisme o al New Age. Les grands arbres Els grans arbres sont toujours en danger sempre estan parce en qu'ils ont perill poussé vite. perquè han crescut Ils sont ràpid i són fràgils. Pour être solide, il Per faut tal de pousser ser doucement. sòlid cal créixer a poc a poc. Eh bien, les Doncs petits bé, arbres qui poussent els arbres doucement petits ont que une creixen a poc densité tenen una cellulaire bien densitat plus grande cel·lular molt més gran et sont donc bien plus i per solides. tant són molt més Mais pour sòlids. pousser Però per doucement, ils tal ont de besoin de la créixer protection lentament des grands necessiten la arbres. protecció dels grans arbres. Seulement la protection Només des que grands la arbres protecció les dels grans prive arbres de els lumière. priva de llum. Et on a découvert I que hem les grands descobert que els arbres grans arbres nourrissent les petits arbres alimenten els arbres en envoyant petits, des racines tot vers leurs enviant-los racines. Ils leur donnent arrels à cap a les téter seves arrels. Els donen de mamar par les racines. a través de les arrels. C'est une toute nouvelle image. Això és una imatge C'est completament nova un tout del món. nouvel éclairage du monde. Dona una Vous savez, llum vous completament avez nova al probablement món. déjà Segurament vu un ja heu arbre vist au un bord arbre Du précipice al rebord d'una Il a la penya-segat, moitié de d'un ses precipici. La racines meitat de les seves qui arrels sont hors de la terre. estan fora de la terra. Il pourrait pas survivre. I no normalement. podria Mais les sobreviure autres normalment, però arbres la lui resta envoient des d'arbres racines et li par les envien racines lui arrels donnent un i a cocktail través de les sucré arrels li pour lui donen un permettre de còctel recevoir assez de sucrat nourriture. per poder assegurar-se que image rep prou revolucionnaire alimentació. És una imatge du monde. revolucionària Tu ne del peux món pas que enlever les no champignons pot de la forêt. La eliminar forêt els meurt si bolets tu enlèves les del Tu peux bosc. pas enlever El bosc es moriria l'humain si du paysage, agafessis tots els le bolets. paysage No pots disparaît. eliminar Tu peux pas allò enlever humà del paisatge perquè el paisatge Le desapareixeria. No pots paysage de l'humain eliminar parce que l'humain el disparaît. paisatge d'allò humà perquè L'humain la humanitat comme étant au desapareixeria. milieu d'un grand tout. La humanitat Tout ça, està c'est al des mig d'un images gran tot. tellement Tot això són nouvelles. imatges J'ai pas tan besoin noves d'aller que no plus loin, necessito vous anar aurez més compris. lluny. Haureu Il y a eu un comprès, changement de haureu entès que hi ha un canvi de paradigma radical dans l'éclairage radical par la science. en la il·luminació que ens ha Et c'est donat en la train ciència. d'arriver jusque I això dans està nos arribant també als nostres carrers. Et parallèlement à I ce changement paral·lelament a aquest radical, canvi radical, il y en a eu un hi ha concernant hagut notre un regard que sur pertoca la l'enfance. nostra mirada sobre Parce la que infantesa. jusqu'à présent, Perquè just fins Pendant les ara, mêmes siècles, durant els où on a mateixos interprété segles, Darwin en què d'une s'ha certaine interpretat a Darwin d'una certa on manera, a rencontré l'enfance hem, d'une certaine doncs, manière. ens hem aproximat a la En infantesa nous d'una disant, certa manera, et tot tout le monde dient, le croyait i de la tothom ho même creia manière, així, de la mateixa manera, L'enfant est un l'infant être és un en ésser miniature, en miniatura. une version És una versió mini qui va pouvoir que devenir une podrà version plus. Et la esdevenir version una plus, versió més, i la versió c'est nous. més som à nosaltres. force d'éducation, A força de d'educació, a rencontres, on serait força... devenu une meilleure version de l'humain, hem n'est-ce convertit d'alguna manera, Et du ens hem coup, convertit en ça una a, millor versió dels éssers humans. conditionné I de cop i volta toute això ha une condicionat attitude. tota una actitud face à l'enfant. davant de l'infant. Et maintenant, on se I rend ara compte ens adonem
que ce n'est pas du tout comme que ça. no és en absolut així. Nous venons tous au monde Tots i totes comme des venim al bombes món de potentiel. com a bombes de potencial. Un enfant Un peut infant tout apprendre pot aprendre-ho et peut tot tout i devenir. pot esdevenir Vous savez, qualsevol cosa, la pot bouche d'un esdevenir bébé tot. qui vient La de boca d'un nen naître que est acaba de capable néixer de prononcer és capaç de tous les pronunciar sons de toutes tots les els sons langues de du monde. totes les llengües del món. Un enfant peut Un infant tout apprendre pot aprendre-ho tot et tout devenir. i pot esdevenir Tout est tot. possible. Tot és Une possible. bombe de potentiel. És una Seulement, bomba de voilà, potencial. Només que, selon notre environnement, il n'y a segons que el nostre certains entorn, només hi ha potentiels un cert qui sont potencial sollicités. que és necessari o que Un se exemple. sol·licita. Un exemple. Dans la forêt vierge, A il est la selva indispensable verge de és indispensable savoir saber diferenciar 256 entre nuances de vert. 256 matisos de verd. Cette capacité est Aquesta beaucoup moins capacitat utile ici és à molt Barcelone. menys útil aquí a Barcelona. Donc le potentiel Per pour tant, el reconnaître potencial ces per nuances de reconèixer vert aquests matisos disparaît de à verd Barcelone. desapareix per complètement. un Il ciutadà se de Barcelona, rétrécit completament. jusqu'à Es disparaître. redueix fins a Oui, mais il n'est pas le desaparèixer. seul à faire ça. Però no és l'únic que fa Nous ne això. sollicitons que Nosaltres quelques-uns només de nos necessitem potentiels. Et tous les alguns autres dels nostres, només sol·licitem alguns dels nostres potencials i la resta disparaissent. Pendant les desapareixen. premières années, Durant pendant els les primers premiers anys, mois de durant els notre primers vie, mesos de les nostres nous vides, perdons cet nosaltres océan de perdem aquest oceà de Nous possibilitats, perdons cet perdem océan de aquest potentiel. oceà de Comme potencial, une hémorragie. com una Nous hemorràgia. vidons de Ens notre buidem sang des del potentiels. nostre sang potencial. Et à la fin, I al final, il reste une version el que bonsaï. roman és una versió bonsai. C'est nous. Som nosaltres. Vous voyez quel changement Mireu quin canvi, d'éclairage cela quin signifie? canvi On peut plus de rencontrer vista l'enfance implica de això. la Ja même no manière. podem abordar Parce la que infantesa qui de la sont mateixa manera. Perquè qui són Les gardiens de nos els potentiels. guardians del nostre potencial? Parce qu'on va penser ce Perquè sont les pensarem acrobates, que són els acròbates, hein, ou les o els mathématiciens, matemàtics, ou tous les artistes, o tots els les artistes, musiciens els virtuoses, músics ou virtuosos, je sais pas moi, les o què sé jo, els astronautes, astronautes, les samouraïs, o els samurais, les grands sages els avec des grans pouvoirs, savis amb poders difficiles pour nous. difícils per les nosaltres, Jedi. els Jedi. Hein, on va... Ben oui, chacun Sí, d'entre eux cadascun d'entre a ells développé ha desenvolupat 2, 1, 2, 10, 100 potencials. 100 potencials. chacun d'entre nous a développé Cadascun d'entre quelques nosaltres ha centaines de desenvolupat potentiels. algun centenar de potencials. Mais ça reste une toute Però petite això fenêtre roman com una finestreta sur petitíssima l'océan des potentiels qui de étaient les l'oceà de nôtres à la naissance. potencials que teníem en néixer. Alors qui sont les gardiens de nos Aleshores, potentiels? qui són Qui a els guardians del encore nostre dans ses potencial? mains Qui té encara a la les seves mans possibilité de tout la devenir possibilitat et de tout apprendre? d'esdevenir qualsevol cosa i d'aprendre-ho tot? Nos enfants. Els nostres nens, Les enfants sont els les nostres derniers fills i filles. gardiens Els infants són els darrers version guardians de la versió plus. Et c'est un total changement I això és un canvi de total paradigme. de Il n'est pas paradigma. encore arrivé dans Però nos encara rues, no ha il n'est arribat pas als encore nostres arrivé, carrers, encara no ha arribat pas souvent, dans nos maisons. a les nostres llars, Dans nos lieux almenys d'éducation. no de manera sovint, o als nostres Alors centres ça, c'était educatius. juste l'introduction Això de ha estat només la l'introduction. introducció de la introducció, Maintenant, je passe à Ara l'introduction. passaré a la introducció. Parce que si je tiens à Perquè parler de si jo vull l'enfant et de parlar-vos cette de bombe de l'infant i potentiel et de d'aquest ce do changement de potencial total i d'aquest canvi d'attitude, total c'est parce que je d'actitud, suis és absolument perquè pas là pour vous no parler estic d'une aquí per méthode, parlar-vos d'un mètode, en comparer une o à per l'autre, comparar un mètode amb un pour altre, faire l'apologie o d'une per fer méthode l'apologia plutôt que d'un d'autre. mètode De en dire, comparació amb un altre, i de dir, J'ai trouvé une bonne méthode. he trobat un bon mètode, J'ai une solution. tinc pour una vous. solució per a Quand tots quelqu'un vous vosaltres. dit ça, Quan algú us prenez digui la això, fuite. Ça peut pas sortiu exister. per Donc, potes, je suis pas perquè là això no pour vous parler existeix. du tout d'une Estic aquí, méthode. no estic aquí per parlar-vos en absolut d'un mètode. Je suis là pour vous parler de Estic quelque aquí chose per de nouveau dont je vais parlar-vos una que cosa je nova, nommerai dans un petit que instant. nominaré d'aquí breus Mais instants. si je pense qu'il est nécessaire Però si jo avant la penso que és conférence necessari, de mon abans de papa, la conferència de del meu parler pare, d'enfance, de parlar c'est pour la d'infantesa, raison suivante. és per la C'est raó parce que je me suis següent, i és rendu compte perquè jo que m'he chacun adonat d'entre que nous cadascun de porte en nosaltres lui porta en si un enfant un blessé. infant ferit. Un enfant blessé. Un infant ferit, Celui auquel on a dit, al que li han dit, tel que tu es, tal i com tu ne ets, suffis pas. no ets suficient. Il faut que tu changes. Cal que canviïs, Il faut que tu deviennes une autre. cal que esdevinguis un altre. Ça commence tellement tôt. Això Vous comença savez així quand ça commence? d'hora. Sabeu quan comença? Mon deuxième fils, El meu segon fill, qui est né il y a 9 que va mois, néixer Benjamin, fa 9 mesos, el il Benjamí, n'avait pas deux no jours, tenia ni deux dos jours, dies, ni 2 dies, que déjà le chauffeur que de ja taxi m'a el posé une taxista question em que va tous les formular una parents dans la pregunta que salle tots vont els reconnaître. pares i mares d'aquesta sala reconeixereu. Alors, il fait Què? ses nuits, Què és bo? Què és bo? Que dorm tota la nit?
Ça a l'air anodin, hein, comme Oi que sembla una pregunta anodina i benigna? Tots heu reconegut. Ben oui, és bo? No, doncs no és una pregunta anodina ni benigna, perquè posteriorment els pares que han sentit aquesta pregunta s'acostaran al seu fill o filla pensant d'ell o ella. T'estimaria més si dormissis més. En d'altres paraules, tal i com ets, no estàs bé. Cal que canviïs. Cal que esdevinguis un altre. Cal que esdevinguis. I aquesta obligació d'esdevenir comença als 2 dies i ens perseguirà totes les nostres vides, tota la nostra vida. Durant tota la nostra vida ens demanaran que canviem. Ens demanaran, mira, encara no ets prou lliure, t'has d'alliberar més. Significa que tal com ets no estàs bé. Cal canviar, cal esdevenir. I aquesta necessitat d'esdevenir és una ferida, perquè li dius a l'infant, tal com ets, no estàs bé. Cal que canviïs. I aquest infant ferit el portem no només en nosaltres, sinó que, a més, els ulls. Resulta que els ulls amb els quals hem estat mirats com a infants defineixen encara amb quins ulls ens autoveiem actualment. Ningú no pensa de manera espontània no serveixo per res. No serveixo per res, no serveixo per les matemàtiques. La música no està feta per mi. No sé parlar en públic. Cap nen no pensa això. Els infants pensen sempre. I justament, no existeix jerarquia ni existeix valor. Jo sóc la persona adient, estic en el lloc adequat i en el moment adequat. I quan pensem, no serveixo per les matemàtiques, no som nosaltres. És la mirada dels altres. És la mirada dels altres que s'ha posat sobre nosaltres i que ens ha definit. Això s'explica científicament de manera bastant senzilla. Mireu, venim al món amb la convicció dels propis potencials. Sabem al 100% que som un oceà de potencial i que podem esdevenir tot i que podem aprendre-ho tot. Però al davant ens diuen tota l'estona 0, 0, no vals res. Pots esdevenir si fas esforços. Si esdevens, però ara per ara, res. Això ens estripa. Això ens esmicola. I aquesta tensió entre els dos pols ens trenca. I això, la neurobiologia ens ensenya que això és un patiment intens per l'infant. La diferència entre la seva convicció i l'opinió dels altres. Cal trobar una solució. I la solució és restablir l'equilibri. Per tal de restablir l'equilibri, és impossible per l'infant modificar l'opinió dels altres. Aleshores canvia la seva pròpia opinió. I la condueix i la porta perquè estigui en equilibri amb la dels altres. I és així que comencem a pensar de nosaltres mateixos, no serveixo per res. No serveixo per les matemàtiques, la música i jo no van juntes. Tot això ve de la mirada dels altres. I això només és un exemple, i ho podríeu aplicar tot. I com si això no fos prou greu, tal com l'acabo de descriure, saben igualment que no només la mirada posada sobre nosaltres defineix la mirada amb la qual ens mirem a nosaltres mateixos avui, sinó que, a més, defineix amb quins ulls mirarem els nostres propis fills, els fills d'aquest món. I, en realitat, nosaltres el que volíem tots i totes és la reconciliació amb el nostre infant ferit. Que algú ens digui, t'estimo, perquè ets com ets i perquè fas el que fas. No necessites canviar, no canviïs. Aquesta és la nostra nostàlgia, la nostàlgia que tots sentim. I tenim la possibilitat d'acostar-nos a aquests infants nostres donant-los aquesta sensació completament nova. Això implica restablir la confiança. Es tracta de la reconciliació amb l'infant ferit, que és possible. I que ens és possible, i que comença... Ja he acabat amb això les dues introduccions,
Comença potser a ser reconciliació quan ens adonem quines són les nostres disposicions espontànies. Tots hem vingut al món, tots, sense excepció, tots i totes hem vingut al món amb tot un equipament de disposicions espontànies de les que he decidit parlar-vos. Us parlaré de 4 disposicions espontànies. No és que siguin més importants, senzillament n'he triat 4. Repeteixo, és el nostre equipament bàsic. Ningú no ha vingut al món sense aquestes disposicions espontànies. La primera és fàcil d'explicar. Només cal que us formuli una pregunta. No us preocupeu, us formulo la pregunta perquè sé que sabeu quina és la resposta. No és un examen, no us preocupeu. Quina és la primera cosa que fa un infant des que el deixes tranquil? Jugar. Alors ça, vous avez vu, on connaît tous la réponse. Tots coneixem la resposta. Tots sabem immediatament que això és així. Tots els infants del món juguen, sense excepció. Siguin quines siguin les circumstàncies, condició, guerra, fam, luxe, siguin quines siguin les condicions, tots els infants del món juguen. Fins i tot els infants malalts, fins i tot els que estan molt malalts. La necessitat de jugar per l'infant és més fort que qualsevol altra necessitat. Jugar per l'infant és més important que la fam, que la set, que el dolor. I això l'observo amb Antonin. Antonin, que juga amb el seu avionet i no ha vist una branca o una pedra i cau. I cau. Ensopega, cau i es fa una ferida. Té sang a les mans i té llàgrimes a la cara, però no passa res. Torna a agafar l'avió i mentre continua plorant, continua fent... Ho sabem, això ho sabem, tots ho sabem. Tots sabem que la necessitat, la tendència que tenim cap al joc és el més important, més fort que el dolor, la fam o la set. Això ho sabem. De fet, ho sabem tan bé que si jo afegís una segona pregunta, també immediatament sabreu quina és la resposta. Si no s'interrompís mai, l'infant jugaria... Sempre. Si no se l'interrompís mai, l'infant jugaria sempre. Això també ho sabem. Aleshores, ara tinc una pregunta per la qual penso que ningú en aquesta sala té la resposta. Atès que sabem la importància del joc per l'infant, més important que tota la resta. Atès que sabem que si no interrompíssim a un infant que jugaria sempre, per què l'interrompim? No ho sabem. Si reflexionem una mica, és per manca de confiança. Per manca de confiança en les nostres disposicions espontànies. Manca de confiança en nosaltres mateixos. I, tanmateix, tinc la gran sort de treballar amb científics, uns quants científics, dels que hi ha un neurobiòleg alemany, Gerald Kuter. D'ara endavant, la neurobiologia prova completament que no hi ha eina per aprendre més útil que el joc. No hi ha per aprendre res de millor que jugar. Això caldria que ho escrivíssim amb totes les parets, perquè hem degradat completament el joc. És l'ocupació més important de la infantesa i l'hem convertit en una ocupació només bona pel temps lliure. Perquè el joc que és la nostra darrera llibertat, però no ens ho han retirat. Si no, estaríem lluitant per recuperar-la. S'ha devaluat davant dels nostres ulls, fins al punt que ja no en volem, perquè no veureu a ningú dir «ho sento molt, però és l'hora d'anar a jugar». I sobretot hem aconseguit separar el joc de l'aprenentatge. Per l'infant són dues nocions inseparables. Per l'infant són sinònim. De fet, sabeu que aprendre no existeix. No és una activitat. Aprendre de memòria sí.
Però aprendre no és una activitat. Aprendre és el resultat, és l'efecte secundari de les nostres emocions i dels nostres jocs. Per tant, hem aconseguit separar els dos grans sinònims de la infantesa, és a dir, jugar i aprendre, però no només els hem separat, sinó que, a més, els hem posicionat a l'extrem contrari, oposat en l'escala del que és seriós. Aprendre és molt seriós i jugar no és gens seriós. Però això per un infant és incomprensible. Per un infant és incomprensible, perquè cal col·locar-nos en el lloc d'un infant que viu en aquest sinònim, on un dia, un matí, una persona de referència primària, en general els pares, li diuen: cal que deixis de jugar, per posar-te a aprendre. És com si jo et demanés que respiressis sense inhalar aire. Excepte que quan et demano això penses que et dius un imbècil, com he de respirar sense inhalar aire. I això és el que cap infant no pensa d'un adult. Mai l'infant no qüestiona l'adult. Mai l'infant no pensa que és l'adult que té un problema. Sempre l'infant pensa que és ell el que té un problema. I quan un infant pensa que té un problema, això activa en el seu cervell les mateixes xarxes neuronals que les xarxes neuronals del dolor. I, per tant, no és poca cosa dir-li això a un infant. No ho pot entendre, però mireu, és encara més greu la cosa. És encara més greu, perquè els infants no juguen. Ells són el seu joc. Ells són el seu joc. Mireu, els infants tenen una llibertat que nosaltres només tenim en els nostres somnis. És a dir, només en els nostres somnis nosaltres podem volar encara. Els infants volen en el seu joc. Els infants són l'avió, el cel, el capità, els ocells, els núvols, i són tot això. És una llibertat que nosaltres ja no tenim. Per tant, són el seu joc. Només que si jo interrompeixo el seu joc, tot dient-los, el teu joc no és important. El teu joc no té importància. I tu ets el teu joc, ergo, per tant, tu no tens importància. Això és una altra ferida. Mireu aquesta col·lecció de ferides que no s'aturen mai. I jo, el que volia dir-vos sobre el tema del joc, hi ha moltes coses a dir, és el meu tema principal actualment. Serà el tema del meu proper llibre, que ja ha estat publicat en alemany i que serà publicat en francès aviat. Però us parlaré d'una segona disposició espontània, perquè no tenim gaire temps. Una segona disposició espontània, us ho recordo, és el nostre equipament de base. I quan dic que és una crida a la confiança és que, veieu, tots estem equipats en sèrie de la millor eina d'aprenentatge. Tots i totes, en sèrie, estem equipats amb el millor equipament d'aprenentatge. Això és una crida a la confiança. I a més, si fóssim nosaltres els que decidíssim, utilitzaríem aquesta eina tota la vida. Aquesta eina i una altra. Una altra disposició espontània. Tots hem vingut al món amb aquesta. Sabeu? Mireu. Durant dècades, les mateixes dècades durant les quals se'ns deia que aquí fora hi havia la guerra, que la natura és pura competició, és un combat. Durant aquestes dècades, se'ns va explicar que la nostra intel·ligència quedava definida per la nostra genètica. Encara no s'havia descobert l'epigenètica, perquè ni tan sols té 10 anys l'epigenètica. En aquella època es creia que la genètica estava gravada a foc en el marbre. Es pot traduir, sí, això? Estava gravada a foc sobre la pedra. I qui parla de genètica ens diu que no podem canviar. Per tant, són els nostres gens que decideixen si venim al món com a persones intel·ligents o com a persones estúpides.
I atès que aquesta genètica és hereditària, els pares imbècils tenen fills imbècils i els pares intel·ligents tenen fills intel·ligents. I escolta'm, has de mantenir aquesta categoria, la que et toca tota la vida. Això està gravat a foc a la genètica. Hem cregut això durant segles. Hem creat tot un ordre del món que es basa en aquesta creença. Hi ha els intel·ligents i els tontos. Això no pot canviar. Hi ha una certa època en la que es va descobrir que la zona del cervell responsable dels moviments del polze, dels polzes, aquesta zona del cervell, en el cervell dels nostres joves és molt més gran que la mateixa zona del cervell en el cervell dels joves de fa 50 anys. Doncs sí. Això ve dels SMS. Perquè, a més, aquest descobriment data de l'època en què es escrivien els SMS amb tecles. Us en recordeu? Així, taca, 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 i el cervell s'infla. Molt bé. Aquest descobriment es va fer i ningú no va reaccionar. I de cop i volta algú va dir: espera, però aleshores això significa alguna cosa. Si el cervell es desenvolupa després de la genètica, significa que no està programat per la genètica. Significa que el cervell es desenvolupa com un múscul. Això va ser un gran canvi. En aquella època, un neurobiòleg, Elisée Dagob, encara treballaven plegats. I vist que el cervell es desenvolupa com un múscul, es van dir, molt bé, desenvoluparem un programa per a la musculació cerebral. I van desenvolupar programes d'estimulació precoç. No sé si això va arribar com a moda a Espanya. Sí, no? Ja et veig a tu assentint. 5 llengües a la guarderia, i sudoku, doncs a la guarderia també al parvulari, i llengua xinesa mentre estaven al ventre de la mare. Resultats espectaculars. Zero. Ni un resultat. I una pregunta desesperant per a aquells que havien desenvolupat aquests programes. Desesperant. Funciona tan bé per escriure SMS. Per què no funciona per a l'aprenentatge de les matemàtiques? Mancava el darrer descobriment. Atenció. El nostre cervell es desenvolupa segons l'utilització que en fem d'ell quan l'utilitzem amb entusiasme. I això ja ho sabíem tots i totes. La neurobiologia ens aporta la prova d'una cosa que ja sabíem tots i totes. Tots sabíem que quan estàs sense entusiasme tens ales. Som capaços de tot esdevenir, de tot aprendre, de superar qualsevol límit. En estat d'entusiasme, som genials. Això ho sabíem, però ara la neurobiologia ens ho prova. Senyors intèrprets, a l'extrem dels llargs filaments cerebrals se segreguen còctels de neurotransmissors neuroplàstics. I aquests neurotransmissors actuen sobre el cervell com si fos sàvia. De fet, és el que diu la neurobiologia. L'entusiasme és el combustible del cervell. És el fertilitzant del cervell. I és molt interessant perquè aquí hi ha una crida a la confiança. Tots han vingut al món equipats amb la millor eina d'aprenentatge i amb una preferència per aquesta eina. Però a sobre tots han vingut al món equipats amb una dosi portàtil de fertilitzant cerebral. El cervell d'un infant prova una tempesta d'entusiasme cada 2 o 3 minuts. Cada 2 o 3 minuts hi ha una tempesta absoluta d'entusiasme en el cervell d'un infant. Per què? Doncs senzillament perquè els infants no coneixen cap de les jerarquies d'aquest món.
no coneixen jerarquies entre matèries, no coneixen jerarquies entre professions o oficis. Per ells, les matemàtiques i el teixit és el mateix. Per ells, un escombraire, un que neteja rajoles i un astronauta els mereix el mateix entusiasme. Senten el mateix entusiasme envers l'un com envers l'altre. I és per això que s'entusiasmen constantment. I és per això que mesurem en els seus cervells una tempesta d'entusiasme cada 2 o 3 minuts. Una altra crida a la confiança. Per tant, el cervell d'un infant es banya del matí al vespre amb un bany de fertilitzant cerebral. Us interessa saber què diuen les xifres estadístiques? Perquè és un estudi molt llarg. El que diuen les estadístiques és la freqüència amb la que un adult de mitjana mundial prova la mateixa quantitat d'entusiasme que un infant de 2 a 3 anys. De 2 a 3 vegades l'any. L'any. Sí. Però jo quan veig alguns que s'entusiasmen moltíssim, tu per exemple, sembles entusiasmada. Tu t'entusiasma més que 3 cops l'any, no? Potser 9 vegades l'any? Saps què significa això? 9 cops l'any. Significa que has robat una part dos més. I no es poden entusiasmar per culpa teva. Això explica molt dels problemes d'aquest món. És tot culpa teva. Però tranquil·la. Sobretot vull que tots estiguem tranquils. L'entusiasme és l'únic recurs il·limitat sobre la capa de la Terra. Mentre més l'utilitzem, més en tenim. Doncs bé, aquesta és una segona disposició espontània i no tinc el temps de presentar-vos les altres dues que us volia presentar aquest vespre. Haureu notat que a cada infant hi ha un geni, una genialitat que espera l'entusiasme. A cadascun de nosaltres hi ha un geni que espera el nostre entusiasme. Només que per tal de poder entusiasmar-nos amb l'autenticitat d'un infant caldrà eliminar, per exemple, les famoses jerarquies entre oficis i matèries. Perquè allò que t'entusiasma a tu, si el trobes, no és reconegut per la societat. I si no és reconegut, ni tan sols goses imaginar que t'entusiasma. Per tant, cal que ens alliberem d'aquestes jerarquies, perquè el teu geni potser es troba aquí. I no només caldrà que ens alliberem de les jerarquies entre els oficis, professions i coses, sinó que caldrà que també ens alliberem de la nostra actitud davant dels infants. I vet aquí la paraula a la qual m'he referit anteriorment. El que hi ha de nou és l'actitud. I per què? Doncs bé, perquè fins ara ens hem acostat a la infantesa amb una certa posició. I és aquesta posició la que no ens permet actualment, encara a hores d'ara, de trobar allò que ens entusiasma. La posició davant de l'infant, i necessito una víctima. Hola, tu ets la meva víctima. És aquesta. Mira'm als ulls. És agradable, oi? Tu, a més, mires els meus ulls, però els altres no veuen els meus ulls i només somnien una cosa. I és... Però els nostres fills no. Aquesta és la nostra postura davant dels nostres infants. No estan fets per això. Estan fets per això. De fet, és així com els infants es troben amb els altres infants. I compte, no és únicament un truc. Perquè se'ls ha dit als docents, baixa el nivell de l'infant. Però si és un truc, si tu baixes geogràficament, però en el teu cap i en el teu cor encara estàs allà dalt,
no servirà a res la teva postura geogràfica. És a dir, un canvi en la nostra postura davant dels infants. Si eliminem aquesta postura, això ens alliberarà a nosaltres també. I que això no és l'única cosa de la que ens hem de desembarassar. Però la jerarquia, la postura, la posició, i després la nostra ironia davant de la infantesa. L'ironia davant de la infantesa. Perquè aquesta ironia l'utilitzem envers nosaltres mateixos encara a hores d'ara. Sabeu de quina ironia em refereixo? Us explicaré una breu anècdota. Encara em queda una miqueta de temps. Són 50 minuts, no? Jo tenia 23 anys d'edat. Tenia 23 anys d'edat quan vaig conèixer l'home de la meva vida, el meu professor luthier. I em va dir, et puc ensenyar tot, però no et puc ensenyar res. Podríem dedicar tot un vespre a aquesta frase, però no és això el que va ser important. Immediatament em va donar 2 plaques, diguem, de fusta per luthier molt precioses. I quan me les va donar, no em va dir, saps el que és, És fusta, sí, és fusta. Escolta'm, tu sabies que era fusta, això? Sí, molt bé. I tu, sabies? Em podries dir que és fusta? Sí, molt bé. Ve de l'arbre, molt bé, molt bé. Sabíeu que la fusta ve de l'arbre? Molt bé, que bé, i tu també ho sabies, això? Aleshores, escolta, pots dir-me on viu l'arbre? Oui, il habite dans la forêt avec les autres arbres. Amb els altres arbres, sí, molt bé. Tu també ho sabies, això? I tu també ho sabies, oi, que l'arbre viu al bosc? Ah, molt bé. Aleshores tinc una bona idea. Anirem tots plegats al bosc màgic, i en el bosc màgic trobarem un arbre encantat, i amb l'arbre encantat farem fusta per una guitarra meravellosa. Que vindreu tots. Jo tenia 23 anys. Si m'hagués parlat així, hagués pensat que m'havia pres per idiota. La pregunta és, per què els nostres infants haurien de suportar una cosa que nosaltres no suportem? Perquè és boniquet. Molt ràpid, molt ràpid. Els infants, no. La neurobiologia ens ha demostrat que la pitjor sensació per un ésser humà és de veure's exclòs, de sentir-se exclòs. Si jo ara t'arrenco una ungla, home, no ho faré. Però si jo t'excloc d'un grup al que vols pertànyer, això activa les mateixes xarxes neuronals però de manera molt forta. Els infants, el grup al que volen pertànyer, som tots nosaltres. I veuen molt bé com parlem entre nosaltres. Quan nosaltres els parlem així, els donem el següent missatge. Encara no formes part del grup de persones que mereixen que els hi parli amb un to normal. Per tant, quan ens haurem alliberat de tot això, podrem trobar allò que ens entusiasma i podrem trobar el nostre geni. Heu notat que aleshores ens podrem replantejar noves preguntes perquè tindrem una nova actitud. I aquesta nova actitud jo l'anomeno l'ecologia de la infantesa. I en aquesta nova actitud podem plantejar-nos noves preguntes, com per exemple, en lloc de preguntar-nos constantment com t'educaré, podríem preguntar-nos què podria jo aprendre de l'infant? En quin camp són ells veritables mestres? Pel que fa a l'obertura del cor i l'obertura de la ment, els infants són els nostres veritables mestres, perquè ells van cap als altres, amb el cor obert, sense prendre en consideració el color de la pell, la religió, el salari, l'edat. Van cap als altres i no és necessari ensenyar-los la tolerància perquè no coneixen la intolerància. I amb això ens mostren un món millor.
I aquest món millor no és el resultat d'una enorme feina. Només caldria distanciar-nos massa o allunyar-nos massa del nostre estat natural, perquè l'haureu entès. Aquesta obertura del cor i de la ment és una disposició espontània. Imagineu-la acoplada a el fertilitzant cerebral i la millor eina d'aprenentatge. Encara hi ha una quarta disposició espontània de la que m'agradaria parlar-vos, que és la nostra propensió, el nostre desig d'anar cap al món per trobar els altres i la seva diferència. L'infant sap que són les diferències les que garanteixen l'enriquiment recíproc. Tu, i tu, i jo, conjuntament, plegats, som capaços de coses que no tindríem sols. Això és l'esperit de la infantesa, els grans, els petits, els blancs, els negres, tot això s'enriqueix. I és així com els infants veuen el món. I és per això que estem fets per anar al gran món, per trobar nous rostres, per trobar nous paisatges. No hem vingut a aquest món sense això. Mireu un nen petit, aspira al món, inhala al món. No heu notat això? Jo ho he vist, això amb Benjamí, el meu bebè de 9 mesos. Home, ja és bastant grandet. Cap problema a l'hora d'anar a dormir, cap problema de fam, cap problema de set. I tanmateix, no està content. Podríem dir que és capritxós. No. Vol canviar de paisatge. Agafa'l. Fes-lo canviar de paisatge. Estem fets per anar al gran món. El pitjor que li podria passar a un infant és romandre a casa, tancat amb els seus pares. Això no és el que em va succeir a mi. Però és terrible. Quan romans tancat a casa amb els pares, només aprens les poques coses que saben els teus pares. I és necessàriament poc. Però hi ha encara una situació pitjor. Tot quedant a casa, comparteixes totes les pors dels nostres pares. Per exemple, Antonin, el meu fill, li encanta grimpar sobre els arbres. I això a mi em fa molta por. Si només visqués amb mi, mai no podria pujar un arbre. Però ell visita el món, troba d'altres persones, coneix d'altres persones, i moltes persones no tenen por quan pugen als arbres. I són aquestes persones les que ell tria. És la nostra tendència, veure el món i trobar els altres i la diversitat. Amb aquesta obertura de ment, amb aquest entusiasme nostre, amb la nostra millor eina d'aprenentatge. Aleshores, per acabar us explicaré una història breu. És per acabar, perquè sovint se'm diu sí, però. Sabeu això de sí, però... És molt simpàtic aquest sí, però. Sí, però és aquell que invoquem sempre quan necessitem d'alguna cosa que fa que els nostres somnis siguin impossibles. Tens un projecte, per exemple. És gairebé realitzable. Només cal un sí, però, per fer-lo impossible. I si no trobes tu mateix un sí, però... Tranquil. Els altres trobaran molt sí, però per tu, eh? Ho heu notat, això? Alguna vegada aquest sí, però... Sí, però... És tot el que trobem quan busquem el que fa que els nostres somnis siguin impossibles. I de fet, quan cerquem, quan busquem, trobem. Soc com vosaltres. Jo odio els exercicis en grup. Però amb vosaltres faré la prova de Kubitschek, que és un exercici, és un test. Ara us demanaré que mireu al vostre voltant i que noteu tot allò que és vermell en aquesta sala. A veure, mireu al voltant. Molt bé, comenceu. Hi ha aquí trampes, I sigueu molt ràpids, I sigueu molt precisos, si us plau, perquè us faré una interrogació, d'acord? I veurem qui ha vist més coses vermelles. Atenció, atureu-vos. Sigueu honestos, tanqueu els ulls ara. I digueu-me tot el que en aquest auditori és blau. Impossible, oi? El nostre cervell això no ho pot fer. Quan busquem vermell ja no veiem els altres colors.
I passa el mateix amb el sí, però quan busquem assolir els nostres somnis, trobarem i ens parlen d'una impossibilitat, és impossible. Si ens diuen, sí, bueno, pots anar a veure el món, home, és possible quan l'infant sigui gran, no quan és petit. I aleshores se m'acudeix aquesta anècdota que m'agradaria explicar-vos per acabar. Quan tenia 3 anys, Antonin va rebre del meu pare una batedora petiteta. Un tractor per fer... Una cosechadora, un tractor per fer, doncs, el batec del blat. I volia saber què era. I li va explicar. Explica-li al desembre a un nen de menys de 3 anys a París què és una cosechadora. Excepte si hi ha internet. Els vídeos, va veure un tractor per fer la collita, va entendre com funciona sense que ningú li expliqués. I durant tot l'hivern, amb la seva petita cosseixadora, va doncs fer la collita de totes les superfícies horitzontals que trobava. A l'estiu vam anar a un camp i Antonin ha dit, i Antonin va dir, mira, un tractor per fer la collita. Una batedora. I vam aturar-nos. Ell va baixar del cotxe, cal que us ho imagineu. Nen de 3 anys. Oh, amb un tractor. Que se'ns acosta cada vegada més ràpid, fins al moment increïble en què les tones d'acer s'aturen davant dels peus del nen petitet. La porta del tractor es va obrir. Le moissonneur passe la tête. El camperol treu el cap i li diu a l'Antonin, vols pujar? Va, pugeu tots. Pugem tots i vàrem estar-hi durant 2 hores. El pagès li volia ensenyar tot, Antonin, tot, cada tecla, cada botó, cada manilla, cada quadrant, tot, li volia ensenyar tot. I la cosa va anar molt bé perquè, per casualitat, Antonin ho volia saber tot, de la cossechadora, cada botó, cada palanca, tot. Quins focs artificials, quina meravella, quina troballa. El pagès estava tan content que estava emocionat, completament capgirat, completament emocionat. Per què? I ens ho va dir el per què. Va dir, mireu, fa dies i dies que estic aquí rodant. Fins ara ningú no m'havia vist. El primer que m'ha vist és aquest senyoret. I sabeu què? No només ho veu, sinó que, a més, l'admira. I això, el fet de sentir-te admirat, no sé si m'havia succeït alguna vegada. En els ulls de l'infant, ell sent que l'infant li està dient, t'estimo perquè ets com ets i fas el que fas. I aquí està la reconciliació amb l'infant ferit. És aquí on es troba aquesta reconciliació. I és per això que aquest home ja no vol deixar-nos marxar. Eh bien oui, c'est en train de changer sa vie. C'est en train de changer son regard sur lui-même. Està canviant la seva mirada sobre si mateix. Mais au bout de 2 heures, il faut qu'on y aille. Al cap de 2 hores calia que marxéssim. Aleshores vam baixar per les escaletes i em va dir, sisplau, doneu-me el vostre número de telèfon. L'endemà, a les 7 del matí, mon téléphone sonne. Bonjour, sona el meu telèfon. Bon dia, sóc jo. Le conducteur de la moissonneuse. El conductor, el pagès, que portava, doncs, el tractor. Je suis de retour dans la région avec un nouvel outil qu'Antonin ne connaît pas encore. Amb una eina que l'Antonin encara no coneix. Ah, vous voyez, il s'est bien préparé, hein? Il s'est préparé encore mieux. S'havia preparat encara més bé. Va preparar una frase que no puc interrompre. Je peux pas dire non. I que no puc dir que no. Je suis de retour dans la région avec un nouvel outil. He tornat a la regió amb una nova eina. Amenez Antonin. Porteu-me l'Antonin. Et si vous n'avez pas le temps, c'est pas grave. I si no teniu temps, no passa res, me'l deixeu. Amenez-le quand même. Porteu-lo. Je m'en occupe volontiers toute la journée. Jo m'ocuparé del nen tot el dia. Vous voyez, c'est ça l'enfant qui va dans le vaste monde. És això l'infant que visita el gran món. Ça change tout.
El món va estar. Això ho canvia tot. Ça change sa vie. Això canvia la seva vida. Ça change la vie des autres. I canvia la vida dels altres. Ça a changé la vie de Això va cet homme. canviar la vida d'aquest pagès. Complètement. Completament. Ça a aussi changé la vie de ses I parents. també va canviar la vida dels seus pares, perquè si nosaltres ens haguéssim quedat a casa per ocupar-nos d'ell, on serait resté tout seul à la maison. Ens haguéssim quedat sols a casa, pendant que lui était mentre que ell estava amb el seu pagès. Voilà, j'avais l'espoir doncs jo tenia l'esperança a través de totes aquestes petites anècdotes, perquè tot això són anècdotes, C'est pas un mérite personnel. No és un mèrit personal meu. J'avais l'espoir de vous avoir invité à venir de ce côté, du côté de la confiance. D'haver-vos convidat a venir a aquesta banda, la banda de la confiança envers l'infant. Perquè potser això us donarà el desig a alguns de vosaltres de romandre durant més temps d'aquesta banda en què confiem en l'infant i en nosaltres mateixos. Cada minut que dediquem a aquesta banda és una benedicció per la infantesa. Il n'y aura pas de paix sur terre. No hi haurà pau sobre la terra tant que nous ne serons pas en paix avec l'enfant. No estem en pau amb la infantesa. Je vous souhaite beaucoup de confiance. Us desitjo molta confiança i molt d'entusiasme.